Be careful, be careful! Finalment, s'està fent justícia. L'equip d'Eric pot entrar al camp fent les coses ben fetes. No cal improvisar un plan B, perquè evidentment, sí o sí, aquesta fruita és per a aquesta gent que la necessita i nosaltres complirem la missió que cada dia ens ocupa. Bé, en tot cas, Eric, qui són també els responsables d'haver-me facilitat la meva feina d'entrada en els diferents camps on he pogut actuar. Així que, tota la fruita... ¿Está todo hecho? Bueno, ¿y todo por hacer? Hemos traído dos máquinas de Rubén, mira, este es uno. Este va a descargar el camión. Vale. El Marc em recomana que vigili a l'hora de gravar. I bé, ara us ensenyarem com és la nostra feina. Col·locarem la furgoneta just aquí i a partir d'aquí ja veuràs tu la que es lia. Flipa, colega. Another one's like Okay. so big. Try to mix. Yeah, try to mix, okay? Ai, sorry my friend. Mica en mica les caixes van entrant. Jo hauria de deixar fer el vídeo i començar a treballar una mica, però trobo que és super interessant fer-vos arribar la tasca d'aquest equip. Vamos ahí, Javier. Hola. Entre más cariño mejor. Venga, vamos allá. Venga. 3. ¿Esto qué es? ¿En plan cadena Ford o lo que yo cojo me lo llevo para allá? Hello, my friend. Hello. Hello. How are you? معروف فين رقم 3 El arroz. Tres delicias. No. Número 3. Este es el 3. Vale, vale. 3. Tres.